Heu sigut tots molt puntuals, estàvem esperant una miqueta, aviam si acaba d'arribar tothom, però ja es podran anar incorporant. Jo només prendré 5 minutets a aquest acte que han preparat la Comissió de Serveis Socials Bàsics del Col·legi amb tanta il·lusió per obrir-ho en nom de la Junta de Govern i de la Degana. Jo com a vicedegana, ella no ha pogut estar i ha delegat amb mi, al donar-vos la benvinguda a aquesta jornada de treball social i habitatge. No se sent? Vale, tinc el micro encès, si m'acosto així se sent millor. Vale. Doncs donar-vos la benvinguda, donar-vos les gràcies per estar aquí a aquesta hora de la tarda, d'un dia que fa tant de fred, donar les gràcies en primer terme a la Comissió de Serveis Socials Bàsics per l'impuls d'aquesta feina, en especial al grup que ha preparat i ha treballat a profunditat el dictamen, a la Gemma Barba, a la Verònica Vives, a l'Amparo Alcoverro i a l'Israel Ureña, per això, per aquesta feina, per aquesta feina de reflexió i de recull que queda evidenciada en aquest document que us han repartit. També un agraïment per la Mercè Civit, en aquest paper de coordinadora i d'impuls de la feina tant de la comissió com del grup. També un agraïment molt especial per a la Carme Trilla, perquè ens acompanya avui d'aquesta manera tan generosa, a pesar del mal de coll i de la poca veu. Moltes gràcies, Carme, de tot cor. I sense estendre molt, assenyalar que el treball social sempre ha estat relacionat i ha intervingut en temes que tenen a veure amb l'habitatge. No? Històricament es parlava d'això, d'emergències en temes d'habitatge, emergència habitacional, no? I normalment parlàvem de temes de desnonament. Però la crisi econòmica i la bombolla immobiliària que hem anat visquent en els últims anys han portat a un desbordament en els serveis socials per temes relacionats amb habitatge, a haver d'atendre a famílies i a usuaris que no eren usuaris habituals dels serveis socials i que s'enfrontaven a temes tan dramàtics com el risc de perdre l'habitatge i la vivenda i l'espai familiar. No? Haver-se d'enfrontar a aquests problemes també ens va posar els serveis socials en un punt, de vegades malintencionat o utilitzat per determinades administracions, haver de fer un paper davant d'aquestes situacions tan dramàtiques de desnonament en què no estava clar quin era el rol que havien de fer els treballadors socials. Pues bé, aquesta situació de dificultat ens ha portat doncs, a aquest espai i a aquest moment, no?, de reflexió de quin ha de ser el paper del treball social en particular i dels serveis socials en general davant aquestes situacions tan complicades. No? Sobre doncs, un nou repte, entenem, no?, de pensar el treball social amb un nou àmbit d'intervenció, amb un àmbit més específic o més especialitzat que podria ser el del treballador social especialitzat en temes d'habitatge i que pot estar doncs, en un dispositiu específic com pot ser una oficina d'habitatge o en un altre dispositiu oficial, no? Però especialitzat en aquest tema d'habitatge. En aquest aspecte, anunciar-vos ja avui aquí que durant aquest 2018 hi ha també a iniciativa d'aquest grup que està treballant això amb tant d'interès, s'està preparant una formació específica que s'oferirà, no sabem encara en quin termini, no? Si serà el primer trimestre o el segon trimestre, una formació específica en temes de treball social i habitatge i en la intervenció específica del treball social. No em vull entretenir més perquè els que han de parlar darrere meu diuen coses molt més interessants. Això, donar-vos un cop més les gràcies i passo la paraula a la Gemma que presentarà la jornada. Molt bé, moltes gràcies, Marga. Se'n sent? Sí. Bueno, donar-vos també la benvinguda i moltíssimes gràcies per l'assistència. Com ha dit la Marga, sóc la Gemma Barba, sóc treballadora social de l'Oficina Local d'Habitatge de l'Ajuntament d'Esplugues i membre de la comissió. I bueno, avui sortiré del meu hàbitat natural, que és l'atenció a persones que presenten una problemàtica d'habitatge i us presentaré la jornada.
Les 2 hores que tenim per davant les hem distribuït de la següent manera. Primer, comptarem amb la xerrada de la Carme Trilla, que és la presidenta de la Fundació Habitat 3 i ens parlarà sobre la defensa del dret a l'habitatge, des de l'urgència a la normalització. Després projectarem escenes de la pel·lícula Techo i comida. I ho fem perquè volem posar el focus en el que senten els usuaris i famílies que estan passant per un procés relacionat amb aquesta problemàtica. I veurem un exemple de com els professionals i el sistema acompanyen davant aquestes situacions, que bueno, potser ens remourà i si més no ens farà reflexionar. Més tard, 2 companyes de la comissió, la Verònica Vives, que és treballadora social de l'Agència d'Habitatge de Catalunya, i l'Amparo Alcoberro, que és treballadora social dels Serveis Socials Bàsics de Sant Martí i la Verneda, ens presentaran el dictamen. Compartiran reflexions, conclusions, propostes de millora i es posicionaran davant determinades situacions. Ens explicaran també el perquè del dictamen, quin és l'objectiu, per què l'hem fet, què pretén. Jo us vull compartir com neix el dictamen i qui el fa. El motiu és que els professionals que treballem de cara amb la problemàtica d'habitatge treballem en un context advers, difícil, on les dificultats d'accés a l'habitatge, els desnonaments i els insuficients recursos per cobrir aquest dret social formen part del nostre dia a dia. Portem anys vivint en un permanent estat d'emergència habitacional, on la vulneració d'aquest dret és sistemàtica. També som testimonis del conflicte de competències i l'incompliment d'aquestes, en molts casos, per part de l'administració local, l'autonòmica i l'estatal. I si posem la mirada en el marc legal, que empara aquest dret, tots hem vist amb impotència com han tombat part d'una llei que els protegia. S'han vist agraïts, per tant, els mecanismes de protecció, deixant un escenari de drets de primera i drets de segona. I en tot aquest context, deixa en primer lloc desprotegides a les famílies i els professionals ens deixen una posició perversa que moltes vegades genera malestar i inquietud professional. I precisament és amb la voluntat de canalitzar aquest malestar, aquesta preocupació, aquest neguit que neix el grup d'habitatge dins de la Comissió dels Serveis Socials Bàsics. Amb la voluntat de fer una foto de la situació dels professionals del treball que treballen al sector, de visualitzar i de reflexionar i de construir solucions. Decidim fer aquest dictamen. I organitzem una jornada de treball el dia 22 de febrer d'aquest any. Vam comptar amb la participació de diferents professionals dels serveis socials bàsics i especialitzats. Provenien tant de l'Agència d'Habitatge de Catalunya com d'ajuntaments de municipis petits, de menys de 20.000, mitjans i grans. Vam poder comptar amb una àmplia representació de tot el territori català, principalment de l'àrea metropolitana de Barcelona, però també vam comptar amb la representació de Lleida, Tarragona i Girona. De fet, el nostre desig és que el dictamen que us presentem sigui d'utilitat i que anem fent capi cap a la millora en la intervenció del treball social en matèria d'habitatge. Tenim molt a dir i tenim molt llarg camí per recórrer. A la part final de la jornada us volem donar veu i tindrem un espai de debat que moderarà el company Israel Ureña, també membre de la comissió, i ell és treballador social de la França de Sous de l'Ajuntament de Barcelona. També volíem aprofitar per recordar-vos als companys, treballadors socials, educadors i professionals que treballeu en l'àmbit de l'habitatge, que cal posar la mirada també en la cura del professional, vetllar per tenir aquests espais de cura, perquè de vegades som el principal recurs i les situacions que acompanyem tenen molta càrrega emocional per les famílies. Més endavant també tindrem oportunitat de reflexionar sobre tot el que significa perdre la teva llar. I recordar també que el treball que fem té molt sentit i que és responsabilitat de tots posar-lo en valor. I per últim, també farem uns agraïments als companys que van venir el dia 22 i que van compartir les seves reflexions, els seus neguits i les seves propostes, al productor de la pel·lícula Techo y Comida, perquè ens ha cedit la pel·lícula per poder-la visualitzar avui, a la Carme Trilla, per estar avui aquí i regalar-nos la seva expertesa, i per últim volíem fer un agraïment també a la coordinadora dels serveis socials bàsics,
del col·legi per acompanyar-nos, per donar-nos suport, per guiar-nos i sobretot per empoderar-nos. Gràcies, Mercè Civit. Bueno, passo la paraula a la Carme Trilla. Gràcies. Haig d'agrair moltíssim als organitzadors de la jornada que em convidessin a fer aquesta primera intervenció i haig de demanar disculpes perquè estic molt malament a la veu, però amb el micro espero que això es pugui solventar una mica. No? Bé, el que jo us explicaré, segons com, difícilment té una relació directa amb el que esteu fent vosaltres. Vosaltres us trobeu amb el treball social, us trobeu amb la problemàtica concreta de les famílies concretes en el carrer i en els habitatges, i el que jo us explicaré potser serà una mica el marc general en el qual ens situem des de la perspectiva de l'habitatge i que pot ajudar, potser, si és que no ho teniu clar, que ho dubto, perquè segur que ho teniu clar, us pot ajudar a situar per què? Per què aquesta gran pressió que esteu rebent vosaltres? Com és que s'acumula d'aquesta manera? Com és que té la dimensió que té? No? I llavors, amb uns quants paràmetres de caràcter general poden ajudar-vos, no malauradament, a dir, doncs, a obrir-vos perspectives d'alleugeriment de la feina que teniu, però sí de comprensió de quins són els mecanismes i, per tant, en quins punts hauríem de posar aquesta pressió que dieu que esteu disposats a fer i que, evidentment, la veu compartir amb els altres agents, però sabem on hem de posar les tecles, que són les que acabaran fent, que són les que ens determinen allà on som i que són les que poden millorar d'alguna manera la situació que tenim. No? Al començament us heu referit a... La vicedegana ha parlat de que parlem, però portem molt temps parlant d'emergències. Sí, realment, penso que des de l'any 2009-2010 fins avui, això és molt temps. Però potser les que portem més anys dedicades a la professió, el treball social, abans de la crisi, o sigui, abans de l'any 2009, no era tan exagerada la pressió que s'estava rebent com la que hi ha hagut a partir de la crisi que va representar el trencament de la bombolla immobiliària que va durar del 97 al 2007. O sigui, durant la bombolla immobiliària, la problemàtica d'habitatge que tenien els ciutadans era una problemàtica de dificultat d'accés a l'habitatge, no tant de pèrdua de l'habitatge. La dificultat d'accés és un problema terrible, perquè és clar, vol dir que els que s'han d'emancipar, que els que s'han de separar, dels que busquen un habitatge, doncs tenen dificultats per trobar-lo i per tant no s'està garantint el seu dret a un habitatge. Això fa que els ciutadans ho visquin molt malament durant la bombolla immobiliària, ho dic perquè en aquella època nosaltres estàvem en el govern i per tant vivíem en primera persona el com la societat estava vivint el problema de l'habitatge i penseu que per la població tota l'època de la bombolla, l'habitatge era el principal problema. El principal problema. Quan va arribar la crisi, socialment, el problema de l'habitatge va desaparèixer com a preocupació col·lectiva. I en canvi, vosaltres segur que en els vostres despatxos us va començar a aparèixer un problema que no havíeu tingut, que era el problema no de la gent que no podia accedir a un habitatge, sinó dels que el perdien. O sigui, la crisi associada a la pèrdua de l'habitatge. Llavors, en aquest ens trobem amb una altra faceta de la problemàtica de l'habitatge i de la garantia del dret, que és no el dret a tenir un habitatge, sinó el dret a no perdre'l, el dret a poder seguir vivint en l'habitatge, que evidentment per mi i per vosaltres segur que també adquireix un to de dramatisme molt superior a l'anterior. I això es va concretar sobretot
amb el nombre tremendo de llançaments de persones, o sigui, de persones que han perdut l'habitatge. Aquí, del 2013, només del 2013 al 16, hi havia hagut 58.500 llançaments. Això, clar, és una xifra brutal, que és la que vosaltres us trobeu cada dia, no? I el que va ser visualitzat més per la societat va ser la part de les hipoteques. Per què? Doncs perquè tot el moviment de les plataformes d'afectats per les hipoteques, molts moviments socials van fer, diguem-ne, molt visible l'oposició dels afectats per la hipoteca davant d'uns tenidors dels habitatges, que eren les grans institucions financeres, i que per tant eren un interlocutor molt dur amb el qual es plantejava un tet-a-tet molt manifest davant de la societat. No? Però això ens amagava un altre problema que ja havíem tingut abans, que el vam tenir de bones i que el seguim tenint, que és els desnonaments dels lloguers. Els desnonaments dels lloguers estan desapercebuts, o molt més desapercebuts. No hi ha un moviment social que els visualitzi per la senzilla raó de que l'interlocutor és un interlocutor atomitzat, molt anònim, de vegades molt difícil de ser viscut com un enemic, així com l'entitat financera doncs, clarament s'identifica com un enemic, un propietari privat d'un habitatge, té una altra visualització i per tant la forma de treballar els problemes d'hipoteques, la forma de treballar els problemes de lloguers és completament diferent. En l'època en què vaig estar al Govern de la Generalitat vam instituir aleshores l'Ofideute, que va ser l'any 2009, que era l'oficina, vam dir, bueno, què podem fer? El 2009 no tenim instruments, hi ha un sector financer amb una potència enorme, com a mínim el que hauríem de fer com a administració pública és crear una instància en la qual el ciutadà que té un problema d'endeutament es pugui adreçar perquè aquesta instància medi, faci de mediadora amb el tenidor de l'habitatge, o sigui, amb el creador, amb el creditor. Vam constituir el Fideute i el Fideute es va constituir molt més pel tema de les hipoteques. Almenys en primer moment, no? En canvi, tres anys després, quan jo ja no estava al govern i vaig estar a Càritas tres anys, Càritas em van demanar si els podia ajudar a Càritas Barcelona amb els temes d'habitatge i el primer que vam fer va ser crear un servei de mediació en l'habitatge de Càritas enfocat en el mateix, és a dir, si voleu ajudar la gent amb aquest problema que estan tenint dels pagaments, què hem de fer? Doncs creiem una oficina d'atenció. Però llavors ja la vam fer tant d'hipoteques com de lloguers. Però clar, el muntatge d'una oficina per atendre hipoteques i per atendre lloguers és un muntatge dual. Els especialistes d'un tema i els especialistes d'un altre eren diferents. Uns eren els que feien la mediació amb els bancs, persones que venien més enllà del món bancari, coneixedores del lèxic i de la manera de parlar de les entitats financeres. En canvi, en el món dels lloguers, hi ha més bé advocats, persones que coneixen bé la llei d'arrendaments urbans, etc. Ho dic perquè va semblar important que comencéssim a abordar el tema dels lloguers. Després les estadístiques ens ho han deixat clar. El tema dels lloguers no només és que és més difícil de treballar, sinó que és que des d'un punt de vista quantitatiu és molt més important. Aquí ho veieu, la xifra, 67% dels desnonaments de lloguers contra 33% d'hipoteques. Això, per què ho hem hagut de fer? Tant quan es va fer el Fideute com quan es va fer l'oficina aquesta de Càritas, com després el Fideute s'ha extès a quasi bé tots els municipis de Catalunya que han volgut tenir una dependència d'això, o altres quan han creat amb el Col·legi d'Advocats, etc. Per què s'ha hagut de fer de la manera tan costosa que ens ha costat a tots de fer-ho? Que és una manera absolutament voluntària. És un sistema, el que tenim en el nostre país, de mediació entre el deutor i el creditor, que es basa estrictament en la bona voluntat de que el creditor vulgui parlar, que vulgui seure en una taula per parlar del problema. No tenim cap llei que empari el deutor front al creditor. Això, a la resta de països del nostre entorn, existeixen les lleis de sobreendeutament. Aquí es va reivindicar, el Parlament de Catalunya l'any 2014, crec, o el 15, va fer una proposta de llei per unanimitat de tot el Parlament de Catalunya per elevar-la al Congrés dels Diputats del que es va anomenar una llei de sobreendeutament. Aquesta llei està elaborada de dalt a baix i està en un calaix
del Congrés dels Diputats. Aquest és un tema que l'heu de tenir present, perquè clar, vol dir que un ciutadà que té un problema de sobreendeutament, com els que us trobeu vosaltres contínuament, no es pot emparar en cap llei que el defensi respecte al creditor de com reconduir el seu deute, de com poder millorar la seva situació o arribar a algun tipus de tracte amb el govern. Amb el propietari de l'habitatge. No? Es van fer uns avenços aquí amb la famosa, el Codi de Bones Pràctiques de l'any 2013, que una mica introduïa una sistemàtica de treball respecte de les hipoteques, però sempre basat en que el propietari de l'habitatge estigués disposat a entrar en el joc. Si no estava disposat a entrar en el joc, ni el Codi de Bones Pràctiques ni cap altre procediment no era d'aplicació, perquè no hi ha una llei que t'obligui a haver de seure en una taula de mediació. Per tant, és un país en el que no tenim establerts els mecanismes de mediació per llei. I això és una de les reivindicacions que l'hauríem de seguir posant en primer lloc, perquè ens deixa desvalguts i ens deixa absolutament a l'albur de que els propietaris dels habitatges i els quals els tenim un deute puguin acceptar alguna proposta de mediació. Aleshores, aquesta seria una mica el per què apareixen, per què ens trobem amb unes dificultats importants de poder resoldre problemes d'impagament d'un habitatge, perquè ens manca aquest marc legislatiu. Però un cop el problema s'ha produït i el ciutadà perd el seu habitatge o té un risc important de perdre'l, quins mecanismes tenim per reconduir aquesta situació d'aquest ciutadà que ha perdut l'habitatge o aquesta família cap a un altre habitatge en el que no repeteixi el mateix problema que ja ha tingut? Llavors aquí ens trobem amb un segon gran problema del nostre país, que és la manca d'un parc d'habitatge de lloguer social. Aquest és el primer parlant, no tenim una llei de sobreendeutament. Ara aquí el que us plantejo és la insuficiència total del parc de lloguer social de Catalunya. Aquest és un tema que segur que el coneixeu perquè l'expliquem sempre, no? Però, evidentment, si un ciutadà o una família no pot atendre el cost d'un habitatge del mercat lliure, sigui de compra, sigui de lloguer, com es pot garantir el dret a l'habitatge d'aquesta família? Doncs, sembla elemental que hauria de tenir accés a un habitatge que no sigui de mercat, que no sigui en preu de mercat, sinó que sigui un habitatge proveït directament pel sector públic o per un sector sense ànim de lucre que li garanteixi com a mínim un lloguer social. Aquesta és una de les... Aquesta és una de les... La gran mancança del nostre país. La manca d'habitatge de lloguer social suficient per poder atendre les necessitats, tant en èpoques de bombolla com en èpoques de crisi. Aquí veieu una comparació entre la mitjana de la Unió Europea, dels 15 més importants, els 15 primers de la Unió Europea i els altres països i els països que la configuren. Doncs veieu que la mitjana de la Unió Europea, que és EU15, seria uns 65 habitatges per cada 1.000 habitants. 65 habitatges per cada 1.000 habitants serien de lloguer social. Entenem per lloguer social, lloguer públic o lloguer d'entitats socials o d'organismes que no es regeixen pel preu del mercat, sinó que fixen el preu a partir de les capacitats de pagament de les famílies. Aquesta és la definició d'habitatge social, aquell que el seu preu no ve determinat per les regles del mercat, sinó per la capacitat de pagament de la família. Fixeu-vos que això seria la mitjana europea, però si mirem França, per exemple, estaríem a quasi 90 habitatges per 1.000 habitants, als Països Baixos, que seria el que en tenen més, se n'anirà 140 habitatges per cada 1.000 habitants. Penseu que si en un habitatge hi viuen 3 persones, això voldria dir que pràcticament un 30% del parc d'habitatges dels Països Baixos és tot de lloguer social, i en canvi Catalunya i Espanya no arribem ni tan sols al 2% del total. Aquí serien uns 5 habitatges per 1.000 habitants. Clar, això
pràcticament això ens ho explica tot. Aquest és el gran ofec. On ens ofeguem? On ens ofegueu vosaltres? On ens ofega una població que necessita un habitatge a un preu fixat administrativament i segons les regles que les han anat donant, les lleis últimes que s'han anat aprovant a Catalunya, que han sigut totes recorregudes al Tribunal Constitucional, s'han anat definint què s'entenia per lloguer social. Doncs aquí ho veieu, això és el que ens ofega. Per tant, segona gran reclamació a fer per part de tots, s'ha d'augmentar aquest parc d'habitatges de lloguer social. És imprescindible, no ens en sortirem del forat, no podrem solucionar els problemes de la població si no som capaços d'incrementar aquest parc. Ara, clar, augmentar el parc d'habitatges de lloguer social és una de les coses més difícils. Difícil perquè és difícil promoure habitatges, però sobretot a més perquè això no es fa d'avui per demà, suposant que hi hagués una voluntat política de fer-ho, produir habitatges de lloguer social, doncs, es triga un temps, són temps d'urbanisme, de preparar els sòls, de promoure els habitatges, de fer-los, etc. Per tant, això no es gira, no és cap gira d'avui per demà. I llavors, aquí ha passat una tercera cosa dramàtica, que és que hem perdut un tren, l'estem perdent encara, un tren que ens ha passat pel davant, que hauria hagut de ser una exigència estatal, d'un pacte estatal per l'habitatge, que era la disponibilitat dels pisos buits de les entitats financeres i dels grans tenidors. Era la gran ocasió de que el nostre país pogués passar en aquesta gràfica d'estar en un lloc absolutament ridícul i impresentable de volum d'habitatges socials a tenir una dimensió mitjanament més semblant a la mitjana europea. La teníem al davant, la tenim encara. Penseu que a Catalunya el registre d'habitatges buits de les entitats financeres que té la Generalitat, l'any 2015 va treure un decret llei en el que va obligar a les entitats financeres a dir-li quants habitatges buits tenen, i buits o ocupats sense títol habilitant, i les entitats financeres, per sorpresa per mi, perquè vaig pensar que no li dirien a la Generalitat, i suposo que tota la veritat no li han dit, però per no haver-li dit tota la veritat, han dit que en tenen 47.000 habitatges declarats a la Generalitat. És molt, és moltíssim. Penseu que si compteu els habitatges de lloguer que tenen les administracions públiques, de lloguer que tenen les administracions públiques a Catalunya, avui no passa dels 20.000, entre 20 i 25.000, 11.000 el Patronat Municipal de l'Habitatge, uns 12.000 la Generalitat de Catalunya, més algun que té algun altre municipi que també té habitatges de lloguer, en generem uns 25.000, contra 47.000 buits dels bancs. Doncs bé, aquí no hi ha hagut un pacte d'estat, però escoltin, nosaltres els rescatem el sector financer i posem una morterada bestial d'euros per rescatar el sector financer, però li demanem al sector financer que en contrapartida destini, no tots aquests habitatges, però aquells que són susceptibles de poder-se destinar a lloguer social, a destinar-los a lloguer social. Bé, sabeu que l'única cosa que s'ha fet ha sigut amb normativa de Catalunya, perquè la resta de comunitats autònomes això ni ho han tocat, és aquesta cosa de dir, no, vostès abans de treure una persona de l'habitatge d'hipoteca, de la dació en pagament o de l'execució hipotecària, l'han de mantenir en lloguer social. Però clar, això té una durada de 3 anys, que per això van modificar la LAU als bancs, per passar de 5 anys a 3 anys. Per tant, la solució que li estem oferint a unes famílies és aquesta solució transitòria, que ara veurem què passa, perquè els 3 anys s'acaben, i per tant això és un eufemisme dir que aquests habitatges, encara quan dic que és el fondo de alquiler social, dic que això és el fondo de alquiler social. Això no és el fondo de alquiler social, això és una moratòria abans de treure la gent al carrer, però aquests habitatges al cap dels 3 anys tornen a ser del banc i deixen de ser de lloguer social. Per tant, no estem abordant el problema ni estem actuant d'una forma important en això. Per tant, treballar, insistir, i seguir insistint en que els habitatges que encara estan buits dels bancs, perquè és clar, el que els estan pagant els bancs, ja ho sabeu, els estan ocupant, amb la qual també recau feina a vosaltres d'haver de regularitzar les situacions dels habitatges ocupats. És a dir, les coses mal resoltes porten una quantitat de cues, de complexitat sobrevinguda i sobre la qual no estem preparats, perquè és clar, com podem estar preparats a haver de resoldre les ocupacions si el 50% dels 47.000 habitatges, el 50% estan ocupats? Això és un volum de feina brutal per regularitzar aquestes situacions, valorar-les, etc. Per tant, mala solució del problema del parc buit dels bancs,
que no ens permet abordar el que tenim en pantalla i a més ens genera tots aquests problemes col·laterals. Perquè entenguem el que dèiem abans de les dificultats per pagar l'habitatge, m'agrada ensenyar-vos aquesta altra transparència, que és una de les també més dramàtiques del nostre país en relació a Europa. I veureu que ja parlo molt del lloguer, més que de les hipoteques, parlo molt del lloguer. Aquí veieu que hi ha una cosa que és una taxa de sobreesforç. És una taxa de sobreesforç o taxa de sobrecost. La Unió Europea l'ha definida com el percentatge de famílies d'un país que han de destinar més del 40% dels seus ingressos al pagament de l'habitatge. Entenent per pagament de l'habitatge el lloguer o la hipoteca més els subministraments. O sigui, la Unió Europea entén que una família que hagi de destinar més del 40% dels seus ingressos al pagament de l'habitatge complet és una família amb situació de risc. Amb situació de risc. I diu que un país que tingui una taxa de sobreesforç, o sigui, la taxa de sobreesforç del país ens indica quin percentatge de famílies estarien en aquesta situació de risc. Aquí veieu que la mitjana de la Unió Europea seria un 25%, i això els documents europeus ho expliquen amb molt dramatisme, diuen un 25% de les llars europees que estan amb habitatges de lloguer de mercat estan fent sobreesforç, és a dir, estan destinant més del 40% dels seus ingressos a pagar l'habitatge. Fixeu-vos si hi ha països que hi ha la taxa baixa i quin és el país que té la taxa més alta de sobreesforç de tot Europa amb la gent que viu en lloguer. És Espanya. La taxa d'Espanya és del 47% de les llars que viuen amb habitatges de lloguer de mercat estarien amb taxa de sobreesforç. Això què ens diu? Això són dades del 2014, del 2015-2016. L'únic que pot passar és que hagin pitjorat. Què ens està dient això? Vol dir que quasi la meitat de les famílies que estan en lloguer de mercat, és a dir, no en lloguer social, que heu vist que en tenim molt poc, en lloguer de mercat, doncs estan realment a la frontera de només que els hi passi alguna petita cosa amb els seus ingressos, o bé no menjaran, o bé deixaran de pagar el lloguer. I per tant, és una taxa alarmant, i que simplement el que us posa sobre la taula és que el futur amb el que us podeu trobar només pot ser que igual o pitjor, perquè aquesta taxa és una taxa molt alta, per tant, moltes famílies en situació de risc. Igualment, l'altra mesura d'habitatge i la vostra feina seria com el cost de l'habitatge influeix amb la taxa de pobresa. Normalment, quan ens parlen de taxa de pobresa, ens parlen de la relació entre els ingressos mitjos, medians d'una població i els ingressos d'una família. Llavors diem que una família està en taxa de pobresa quan els seus ingressos estan per sota del 60% de la mediana de la població. Els que estan per sota del 60% de la mediana és taxa de pobresa. I si estan per sota del 40% és taxa de pobresa absoluta. Clar, fixeu-vos que amb aquesta definició de taxa de pobresa només tenim en compte els ingressos, percentatge d'ingressos sobre la mitjana dels totals. No tenim en compte les despeses. No és el mateix una família que tingui uns ingressos de la 60% de la mediana i que no pagui res per l'habitatge, d'una família que estigui amb aquests ingressos i que pagui doncs 600 euros, 700 euros per l'habitatge. No? Si s'introdueix la despesa en habitatge dintre dels ingressos, si deduïm dels ingressos el cost de l'habitatge, la taxa de pobresa se'ns incrementa de forma espectacular. De manera que aquí ho veieu, a la Unió Europea passaria, la de color verd és la taxa de pobresa general, la de color blau és si tenim en compte el que queda net un cop has pagat l'habitatge. I veieu què passa, la Unió Europea passaria d'un 16% la taxa de pobresa a un 27%, en el cas d'Espanya passem del 20%, aquest 20% que és més o menys la taxa que estem tenint en els últims anys, a un 40%. És a dir, un 40% de les llars espanyoles estarien amb taxa de pobresa si comptem els ingressos que els hi queden un cop pagat l'habitatge. Per tant, són dimensions
importantíssimes per entendre per què aquest problema que tenim és tan gros. I per no allargar-me molt més, perquè suposo que tinc molta més estona, no? Bueno, us donaré una última dada, igual de depriment, diguem, però bueno, que per això m'heu cridat, no? Que, bueno, abans de... Sí, ara després us posaré això. Ah, no, bueno, aquí no hi és. Us ho explico, perquè de tota manera la transparència us la deixaré, perquè si després la voleu repartir, doncs la podeu utilitzar. Hi havia un tercer element gravíssim al nostre país, i més que ara ja comença a haver-hi una mica de moviment al respecte en quant a reivindicació, però fins ara no hi ha sigut, que és a dir, bueno, escolteu, a veure, com ens ho podem fer? Tenim una problemàtica enorme, ja ho hem vist, una quantitat de famílies brutals que estan passant la maroma per poder pagar el seu habitatge de lloguer, unes altres que aquí no les tenim però que estan amb hipoteques i també estan amb hipoteques de risc. El Banc d'Espanya va donar les estadístiques d'hipoteques de risc i també són molt elevades. Tenim un parc de lloguer públic i social petitíssim i uns habitatges que els podríem tenir però no els tenim, i per tant construir un parc de lloguer prop nou, doncs trigarem un temps. Quin altre instrument podria tenir una administració pública per evitar, per ajudar-nos a fer això més suau per tots plegats, no? Bueno, doncs a l'Unió Europea això existeix. Existeix a tots els països, nosaltres ho vam introduir l'any 2014 aquí a Catalunya, s'ha extès més, però d'una forma cicatera, com es diu en castellà, que són els ajuts directes a les famílies per pagar l'habitatge. És una cosa molt més senzilla que la de construir habitatges, que és ajudar les famílies a poder pagar. Si jo no puc, si jo t'haig de garantir el dret a l'habitatge i no tinc prou habitatges perquè per poder-te'ls oferir, com a mínim t'haig d'ajudar a pagar l'habitatge. No és un instrument que sigui gaire difícil d'entendre intel·lectualment, no? I a tota Europa és el que es practica, o sigui, o parcs públics, que ja ho hem vist que eren molt més abundants, o subvencions directes a les famílies. Naturalment, a l'altre dia em deien, bueno, però és que això s'ha de controlar molt perquè aquestes ajudes no es tradueixin en un augment del preu de l'habitatge, que no siguin inflacionistes, d'acord? Això s'ha de vigilar. Però les ajudes a les famílies hi han de ser. I penseu que quan aquí es van introduir els ajuts al lloguer, que n'hi vam dir lloguer just, perquè és com hi diuen a Anglaterra, era aquesta la idea. I el lloguer just no ha servit mai per posar els preus del lloguer, perquè el propietari de l'habitatge no sap que el llogater final serà beneficiari del lloguer just. Per tant, no té un efecte inflacionista. En tot cas, la caiguda en les prestacions públiques des de l'any 2011, quan diguem, estàvem al punt àlgid de la crisi, fins al 2016, ha sigut una caiguda en picat dels recursos públics en ajudes a les famílies per pagar el lloguer, com si des de l'any 2011 la problemàtica d'habitatge hagués desaparegut dels nostres polítics. Va desaparèixer el Ministeri de la Vivienda, va desaparèixer el pressupost pràcticament públic de la vivienda a nivell de l'Estat i per tant les subvencions directes a les famílies. Llavors, aquí, en aquesta transparència no la tenia, però us afegiré el percentatge del PIB que es destina a prestacions del sector públic a les famílies per les ajudes a l'habitatge no arriba al nostre país al 0,21% del PIB, quan la mitjana europea està entre el 1,4% i el 1,7% del PIB. Per tant, això sembla, tots semblen percentatges molt petits tots ells, però és clar, passant al 0,21%, que són uns 500 milions d'euros per tot Espanya per ajudes a l'habitatge, a l'1,5% del PIB, que seria anar-nos en cap a 2.000 milions, això suposaria una millora enorme per moltíssimes famílies. No? I he vist que l'altre dia, aquesta setmana, van tenir una reunió a Madrid al Ministeri, a la Direcció General de la Vivienda, els responsables de les ciutats de Barcelona, Madrid, Zaragoza, no sé quines altres, València, 4 o 5 ciutats, i precisament van demanar, primera vegada que ho veig, escrit, un augment del percentatge del PIB destinat a recursos públics per habitatge. No es pot fer política d'habitatge sense recursos públics. És impossible. És com fer política sanitària sense recursos públics. És com fer política d'ensenyament sense recursos públics. És igual. Si no ens mentalitzem que l'habitatge és el tercer servei de l'estat del benestar juntament amb sanitat, amb educació i amb serveis a les persones. Seria el quart, habitatge. No ho sentireu mai. Quan us parlo de l'estat del benestar, sentireu parlar d'ensenyament, de sanitat, de salut,
qui serveix a les persones. D'habitatge no en sentireu a parlar, és mentida. Habitatge és la quarta pota de l'estat dels benestar i s'hi hauria de destinar el percentatge proporcional d'ingressos, de despesa pública, per poder fer viable el dret a l'habitatge. Per tant, si ens manquen aquestes quatre potes, totes aquestes mancances, que de forma molt sintètica us he exposat avui, la vostra feina de cada dia, doncs, és com el que juega la conga, vosaltres esteu al final de la conga, i per tant sou els que rebeu totes les batzegades de la conga. Però els que estan al davant, això podrien evitar que fes aquestes batzegades i que anés d'una manera menys sacsejada, fent que hi hagués fluïdesa, diguem-ne, de recursos. No? Però jo crec que en les vostres reivindicacions tot això hauria de ser-hi, encara que siguin com dades molt macros, no? Però que si no ens fan perdre potser el sentit del que tenim amb més immediatesa. Jo quasi bé doncs, acabaria aquí dient que us deixaré la transparència perquè hi ha recomanacions, hi ha reflexions que us poden anar bé per treballar-ho, sobretot perquè crec que, com diuen aquí, el període aquest de crisi ens està fent focalitzar l'habitatge d'una manera per mi equivocada, perquè fixeu-vos que estem només abordant emergències. Només abordant emergències, això és com si amb salut féssim el mateix. És que les emergències venen després d'una enfermetat. I si no, mirem com erradiquem l'enfermetat amb vacunes, amb medicina prèvia, estarem posant pegats contínuament a les emergències. És el que estem fent amb habitatge. No estem fent política d'habitatge, no l'estem fent. Estem fent pal·liatius purament pel mal que genera la manca d'habitatge. I aleshores això ha sigut impepinable, ha sigut inevitable, us hi heu trobat i els polítics locals sobretot estan apavillant aquest problema que han hagut de centrar-se en això. Però això ens ha fet perdre de vista que ens falta tot l'altre i que sense aquest marc general seguirem patint d'haver de resoldre allà on el problema fa mal, que és evidentment amb les famílies més febles, més desafavorides. Gràcies. Sola con tu hijo y en un piso de alquiler, ¿no? ¿Cuántos meses llevas sin pagar el alquiler? 8 meses. 8 meses. ¿Y en el paro? 3 años y medio. Rocío, ¿tienes algún familiar que te pueda ayudar? No, no tengo familia. ¿Y alguna prestación que estés recibiendo? ¿Qué va, no? Nada. O sea que no tienes ninguna familia, no tienes prestación. ¿Rocío, de qué vives? Pues 2 o 3 días al mes reparto publicidad y me saco 20 euros. ¿Cuántos años tiene tu niño? 8. ¿Y con tu hijo, cómo me ha dicho que se llamaba? Adrián. Adrián. ¿Y con Adrián algún problema? ¿Todo bien? Con Adrián todo bien, claro, porque le pregunto. No te preocupes, eso no fue muy bueno, ¿vale? Dime, ¿ya está aquí? Con la mañana como la tengo. Dile que estoy terminando con una chica, ¿vale? Que voy para allá. Venga, vale, venga. Bueno, Rocío, mira, te explico. Por ser madre soltera y la circunstancia en la que te encuentras, podemos solicitar por un lado un salario social, ¿vale? Eso viene a ser como unos 550 euros al mes durante 6 meses.
y por otro lado podemos solicitar un cheque alimentario, que son 120 euros al mes durante otros 6 meses. Lo que pasa, te cuento, las ayudas están tardando mucho. Para que te hagas una idea, el cheque está tardando unos 6 meses y el salario social, pues alrededor de un año, ¿vale? Eso es lo único que desde aquí te podemos ofrecer. Dime, ¿y qué cago yo ahora? ¿Por qué me estás rompiendo? Sí. Vale. Sí, mejor, mejor. Venga, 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 voy. Hasta luego. Mira, lo siento, me tengo que marchar. Mira, en ese papel que he pegado tienes que rellenar toda la documentación que te pido, ¿vale? Tienes mi teléfono ahí. Cualquier cosa, cualquier duda que tenga, que no sepan, me bajo el teléfono, ¿vale? Y ya te atiendo otro día un poquito mejor. Venga. ¿Te puedo enfadar? Sí, dime. ¿Tú me podrías hacer una fotocopia del currículum? Claro, venga, acompáñame un momentito, anda. No sé. Gracias, hasta luego. Hola. ¿Qué te pongo? No me agarra. ¿Te puedo dejar el currículum? Sí, déjala aquí. Puedo trabajar de lo que sea, de dependiente, de limpiadora, de lo que haga falta, ¿no? Gracias. Nada. Vale, vale. Cuando me dejo a casa, convierto los calcetines que te va a resfriar. ¡Gol! Me voy a andar ahí a la consola y tiro para la ducha. ¡Vamos partiendo! Siempre. ¿Y tu niña? ¿Y está lo de la consola? Yo también lo voy a conectar. Mira, te traigo unas croquetas y puchero, por si las quieres para esta noche. Están acabadas de hacer. No hace falta nada. Anda, toma. Tanta comida para mí sola. A mi marido, que en paz descanse, le encantaban las croquetas. Oye, pues muchas gracias, voy a ir haciendo una cena. Oye, que te quería comentar una cosa antes de irme. Que el otro día vino un señor preguntando por ti. Señor, ¿y si diría? Pues no lo sé, pero me preguntó que si te conocía y que si venía en este bloque. Era un hombre serio, tenía una carpeta con muchos papeles. Qué raro, no lo sé. Buenas noches. Vamos a dar un pico, ¿no? Ay, ahora ni como te da la pierna. Ay, no sabes, un día mejor y otro peor. Ya son cosas de la edad. Oye, ¿y tú que me he enterado de tu hermana? Pues aquí, esperando las pruebas que le tienen que hacer. Pero vamos, es una cita por mí que viene. Es que hay que ver cómo está todo. Mira, el marido de mi consuegra esperando en la sala de urgencia del hospital. Parece que no puede. Por Dios, Ani, no me cuente esas cosas que me pongo mal, ¿no? Es que con tantos recortes no sé dónde vamos a llegar. Claro, como hay tantos rateros. Mira, que voy a dar suerte. Tengo dos papeletas a mañana con el 83. ¿Eh? Y una para cama. No veo, ¿eh? Quédatela. ¿Qué? A ver si te toca y a ver lo de la luz. Que fue a la ventana ahí con esos cables. Sí, no puedo decir nada. Hasta que la arreglen la vida que tiene, mujer, antes de la mañana. Y mañana te la pongo. ¿Eh? Fuerte. Que te mejore con la pierna. Gracias. Buenas noches. Buenas noches. No me tira de sana. No me la persona, lo que pasa es que te quiero enterarse de todo. Sí, yo de una sabiduría. Pero tú no te preocupes, que yo te doy la luz. Ya me la pagas cuando tú puedas. Anda, quédate con una. A ver si nos toca. Y ya no te entretengo más. Se acarra de cenar. Bueno, me alegro mucho de que estés bien. Buenas noches, Rocío. Muchas. Adiós, Adrián. Adiós, María. Saludos.
¿Sí? ¿Y qué te ha pasado? Dibuja el diente, ¿no? Es que tengo un niño malo. Todos los días tienes una excusa. Muy bien. Pues la próxima vez que se ponga tu hijo malo, ya sabes lo que es. De verdad que está malo. Y hoy no te vayas a ir repartiendo todos los folletos. Después vendré por aquí. Me alegra esa cara. ¡Que abra! ¿Tendrá poca vergüenza? ¡Cualquier día cojo la copeta cartucho y me da! ¡Escucha! ¡Que si no me va a pagar el alquiler, yo no me voy a quedar quieto! ¡Está enterado que no me voy a quedar quieto! ¡Así que ya verás tú lo que hace! ¡Esta me la paga! ¿Sabes si viene aquí Rocío Gómez Moreno? Sí, aquí viene. Que tengo unos chicos. ¿Sabes cuándo va a venir más o menos? Pues ya se lo está siempre. Ahora, ya sale, entra como todo el mundo. Ya. ¿Quién una papelita tengo 51? No, muchas gracias, ya. Dale, buenas tardes. Todo bien. Bien. Nos acaba de llamar el administrador de la empresa para decirnos que ha tenido un contratiempo y le va a ser imposible venir hoy. Os transmito sus más sinceras disculpas y la entrevista quedará pendiente para otro día. ¿Otro día cuándo? Tranquila, no he acabado. También tengo buenas noticias que contaros. Estamos a punto de finalizar un contrato con una cadena de supermercados muy importante y si finalmente las dos partes lo firman, habrá trabajo para todas vosotras. Así que llamaremos pronto. Ay, qué linda va la noche, joven. Bueno, nada, pues gracias por venir y disculpa las molestias. Hasta luego, ¿eh? No. ¿Eres Rocío?
¿Eh? ¿Qué no está? ¿Qué no está? Si yo ponte, se lo dice tú, a Musasa. Yo no me voy a poner, ¿eh? Ahora que se aguante. Espérate un momento, hija, que ahora va. Lucía. No. ¿Qué pasa, hija? ¿Cómo estás? Oye, que... Perdona por lo de Alfonso de la otra noche, es que desde que se ha jubilado estamos nerviosos. No, pero más decirle que seguramente pronto me trabajo de limpiadora. Ya, sí, pero ¿para cuándo, hija? Porque así llegamos, yo qué sé. Que sí, de verdad, acabo de venir a entrevista y algo más seguro. Pero sí, hija, yo es que no puedo hacer nada. Mi hija, ¿no? También se puede parar. Tengo los invitados. La cosa está muy mala y nos hace falta el dinero. Tú sabes que los bancos no perdonan. Yo me tengo que parar de ir, lo siento mucho, de verdad, lo siento. ¿Qué quiere? Mira, tengo que dar una notificación del juzgado, ¿de acuerdo? Es una demanda por el impago de tu valor de vivienda. No sé de qué me está hablando. Mira, si no quieres recoger la notificación, tengo que decirle que usted queda informada, ¿de acuerdo? Y que la nota estará disponible a partir de mañana en el juzgado de primera instancia número 5 de Jerez de la Frontera. Tiene 10 días para presentar alegaciones, ¿de acuerdo? ¿Y otro mareo? ¿Mi agua? ¡Me lo falta! No corta el agua. ¿Sabes lo que estás haciendo? ¿Eh? ¿Tú no sabes que Jerez está lleno de gente deseando de trabajar? Dame el cartel y los folletos. ¡Se acabó! No, yo no me hago esto, por favor. ¡Dámelo ya, hostia! ¡Eso fue mi niño! ¡Estudia todo lo que tú te digas! ¡Dame eso! ¡Niña! ¡Niña!
enfermo desde el cole. La derivación de mi bienestar social, ¿sí? Y hasta que lo está haciendo esto. A tu vida, mi hija. Muchas gracias de ahí. Gracias, de verdad. Adiós. Mira, que me acaban de dar un cheque para mi hija. A ver, me explican. Me voy a tomar una palabra de la fecha y fue mi curso. ¿No? ¿Mi curso? No, no, pero tendría que estar yo con él. ¿Te quieres quedar con él? Vale, no tengo que hablar. Hola. Dígame. ¿Para que no llegue? ¿Me dices tu nombre y apellidos? Rosina Moreno. ¿Cómo? Moreno. Te voy a llenar este papel, nombre, dos apellidos, DNI y una firmita aquí. Ahí viene. Muchas gracias. Salud. Muy bien, sí. Thank you.
favor. Chica que ha llamado esta mañana. Sí. Por favor, siéntese. ¿O tú te haces? Bueno, voy a intentar ayudarte si es que es posible. ¿Has traído la carta? Sí. Esto es la ejecución de una demanda por impago de alquiler de una vivienda. De hace tiempo. ¿Tu nombre era? Rocío. Te explico, Rocío. Esta notificación te ha debido llegar a casa hace casi 4 meses. Y es la demanda que te pone el dueño del piso donde estás viviendo por no pagar el alquiler. En estos casos se pueden hacer varias cosas. Cuando recibes la notificación, tienes 10 días para pagar la deuda, abandonar el piso o presentar una alegación si no estás de acuerdo con ello. Seguidamente ir a juicio. ¿Y entonces qué pasa? Pues que el plazo de alegaciones ha precluido. Lo que significa que los plazos para hacer cualquier cosa se han cumplido. ¿Y qué? Entonces, ¿qué pasa? Así. No puedo hacer nada para ayudarte. El juzgado ha señalado ya la fecha de lanzamiento. Eso significa que tendrás que irte de casa. ¿Pero cómo va a ser eso? ¿No se puede reclamar o hacer algo? Ahora es un poco tarde. Pero usted es abogado, usted puede hacer algo, ¿no? Tendrás que haber venido antes. A estas alturas no se puede hacer nada. Así es la ley. Tendrás que irte del piso antes del 2 de junio a las 10:45 horas de la mañana. Lo mejor será que vayas buscándote otro sitio. No puedo hacer nada para ayudarte. Lo siento mucho. Charo, ¿puedes venir para acompañar a la chica? Ahora, si me disculpas, tengo que seguir trabajando. Gracias.
Continuem. Tot i el silenci. Bueno, el dictamen que us volem presentar partís d'una feina coral de no només a totes les persones que van participar en aquella jornada que referíem abans al febrer, sinó també de tota una feina prèvia i tota una inquietud prèvia dels professionals que ens anàvem coneixent, trobant en diferents altres foros. No? La Carme abans referia de que l'habitatge durant uns anys ha estat com, o la situació de l'habitatge, o totes les situacions d'habitatge, han estat silenciades, invisibilitzades, tot i que cada vegada anaven en augment. I ens trobàvem en una realitat, en moltes realitats, que per una banda no se'n parlava, però que el nostre dia a dia, la nostra agenda del dia a dia com a professionals dels serveis socials en general, no quadrava en el que anàvem veient. Arrel d'aquestes trobades de professionals vam contactar amb altres professionals, vam contactar el col·legi ens va convidar i vam començar a parlar, a reflexionar de quina és la realitat de l'habitatge en un principi a tota la zona més de l'àrea metropolitana. El que es va trobar era la necessitat immediata de poder contactar amb la resta de Catalunya com per a poder dir a veure què us està passant com a professionals. Sabíem que estaven passant coses, llegíem que estaven passant coses, però ningú parlava de quin lloc ens situaven el treball social, els treballadors socials, a les treballadores socials, que com moltes altres vegades som els que pillamos cacho. ¿Vale? És a dir, davant d'una situació en la que ni tan sols forma part de la nostra, del nostre encàrrec, de les nostres competències, des de sobretot els serveis socials bàsics, sí que se'ns situava en un lloc de molta acció i de molta no reflexió. Va. El que vam començar va ser a treballar nosaltres pensant una mica què podíem dir com a professió. És a dir, la nostra professió ja fa molt temps que diu moltes coses, però està molt clar que n'hi ha molt més a dir i que hem de seguir parlant molt més. Arrel de tot això, per què? Perquè vam voler contactar amb l'Arxa de Catalunya una mica per a poder parlar de les diferents realitats. Com deia la gent abans, sí que vam contactar amb quasi tot el territori, va haver representació de totes les comarques, o de totes les províncies, millor dit, però no de tots els territoris, és a dir, sí que ha faltat gent que està com més allunyada. No? Però sí que estaven totes les realitats representades, la realitat urbana, la realitat rural, i havia tota una sèrie de denominadors comuns i de malestar des dels professionals que tenien a totes les situacions de vivenda, que eren molt compartides. La primera era què passava amb la pèrdua. ¿Vale? D'aquí esta tria d'esta pel·lícula, una mica tendenciosa, així us ho hem de dir, també, però que reflectia molt què és el que dins de la porta que no veiem, de la porta cap a dintre, què és allò que es mou. No? Sabem que perdre l'habitatge implica moltíssims moviments a nivell emocional, i és això el que volíem primer parlar, no tant de contingents, no tant de procediments, sinó de què significa perdre l'habitatge. L'habitatge, ja sabem, perdre l'habitatge és un polvorint d'emocions, des de l'angoixa, fins a la por, fins a l'escalada, la incertesa del nou destí, fins a veure què és el que passarà, que hi ha molta gent que està triant per tu, que hi ha molt de temps que no és el temps administratiu, el temps dels professionals, no és el temps de pair la pèrdua, i que moltes vegades obliguem a anar contra rellotge a persones que els hi està passant, que ni tan sols saben cap a on aniran. Perdre l'habitatge sabem que és no només la part emocional que es juga, sinó també que estàs perdent el teu nucli, estàs perdent la teva xarxa, estàs perdent o pots acabar perdent la teva xarxa des d'on tu has partit. És a dir, no perds la casa només, no és només l'estructura, sinó que perds la domus, és el que diem. No? La domus en el sentit de que és on, si ha crescut la família, si ha nascut la família, si s'ha teixit la família, és molt més el que està en joc. No? I no només la domus, sinó també la tribu. És a dir, moltes vegades, sobretot en contexts rurals, es veu molt clar, però també en urbans, poden estar més o menys allunyats, però que està molt clar que el fet d'haver d'anar allotjat a un altre lloc pot implicar que perds la teva xarxa de suport. I tot això són evidències per a tots nosaltres que som professionals d'acompanyar les famílies, però que és així. És a dir, hi ha tot un context i tota una realitat que fa que les famílies
van a contrarreloj que no és el seu temps. I això fa que nosaltres com a professionals també ens situem a llocs on no hem d'estar. I si a més el que veiem també amb els companys d'altres territoris se suma al món rural, hi ha uns plusos afegits a nivell emocional que encara fa que les famílies vagin més a destemps, que és tota la part de prestigi, no? Tota aquesta part de que tu no només respons a la domus, respons a la tribu, sinó respons al llinatge. I això fa que hi hagi tot un joc, que hi hagi tanta contenció com en un moment determinat hem vist a la pel·lícula. El dictamen partia de la base, és una voluntat, és una voluntat d'accions, és una declaració d'intencions en voluntat d'acció. Creiem que des del col·legi, l'interès de la comissió, des del col·legi, hi havia un interès, en seguida han pogut posar-nos a treballar, en seguida vam poder muntar aquelles jornades, però l'interès és senzillament de posar damunt de totes les taules que faiga falta, i quan diem de totes és quan és més millor, què és el que està passant a nivell d'habitatge i on ens situen els treballadors i les treballadores socials. Per què? Doncs perquè tenim, i pensem que tenim molt a dir. És a dir, hi ha hagut molts exponents en el que ha sigut, per exemple, la ciutat de Barcelona, on s'ha vist més impactada de cara a les praxis desafortunades que ens fan fer els treballadors socials i les treballadores socials, que és estar al moment del llançament. Hem vist que hi havia 6 persones per fer fora a una mare amb un nen, però també ens demanen com a treballadors socials que estem nosaltres també en el moment del llançament aquí a la ciutat de Barcelona, i evidentment és que no hi hem d'estar. Senzillament hem de dir que no hem d'estar. Som treballadors socials, som treballadores socials, i no hem d'estar fent funcions d'assistir a cap comissió judicial ni assistint a ningú que tinga una ordre executòria. La nostra feina no és aquesta, la nostra feina és prèvia, la nostra feina és post, i la nostra feina és acompanyar a les famílies. El dictamen el que partix és d'aquí, de tota una reflexió, de tota una sèrie de propostes, que el que volem és crear discurs. Crear discurs, per una banda, recuperar, que no significa que no s'hagi fet en molt temps, sinó recuperar aquesta funció que tenim com a treballadors, que és la de denúncia social, elevar el que faci falta i sobretot treballar amb totes les entitats del tercer sector, amb totes les organitzacions de persones que estan afectades, treballar conjuntament i amb les administracions que fan les lleis, i inclús amb les administracions que s'equivoquen a l'hora d'aplicar-les i que no saben què fem els treballadors socials. Amb ells també volem treballar. Treballar per a què? Per a treballar per al bé comú, treballar per a dir el que està passant és això, les famílies estan patint, les famílies no tenen alternativa si no hi ha un parc públic com la Carme referia també. És a dir, per molt que diguen que els treballadors socials, les treballadores socials som un recurs, que ho som, ja ho assumim, el que està molt clar que en temes d'habitatge o hi ha recursos i recursos que siguin pagables o realment no podrem avançar i les famílies estaran constantment en retrocés. Una de les coses que també vam treballar, que vam descobrir amb el contacte amb altres territoris, va ser que compartíem també tot el tema dels tempos i tota la quantitat de varietat de procediments que hi ha. És a dir, sí que un procediment judicial és molt semblant, sí que els tempos són completament diferents, 3 dies per a demanar un advocat d'ofici, 10 dies per a fer al·legacions, tot això és el mateix, però sí que és veritat que cada poble feia, o cada ciutat feia, un procediment molt diferent. Però sí que ens situàvem els treballadors socials i les treballadores socials en un lloc molt central, sense veu ni vot. És a dir, veu sí en tant que havíem d'informar, però vot no en tant que decidir quina era l'alternativa per a aquelles famílies. Això és un panorama completament comú a tots els municipis que anàvem veient. El que estem dient és que, evidentment, no és competència dels serveis socials, sobretot bàsics, un tema d'habitatge, ha de ser un tema corresponsable, ha de ser un tema compartit i ha de ser un tema en el que nosaltres com a treballadors socials no hem d'estar on ens situem. I això només ho podem fer nosaltres. I nosaltres diem què és el que, on volem estar, com a col·legi creiem que tenim una responsabilitat, que és la veu de comunicar què és el que sí que podem fer i què és el que no podem fer, i què és el que és idiosincràsia, essència, idiosincràsia del treball social i què és el que no ho és.
Partim d'esta base, partim de la base de poder dir que això no, això així no i això sí. Per què? Pues perquè pensem que tenim aquest saber i aquest saber fer que durant anys s'ha vist. El dictamen lo teniu, lo tindreu, ja l'hem repartit, vull dir que no era tant la nostra intenció de poder parlar exactament de totes les, de tota la part que es va poder, sinó que dels denominadors comuns i una mica de situar-vos cap a on anem. Seguirem treballant i esteu completament invitats amb tot això, però sí que és cert que tenim veu i l'hem de fer, i l'hem de dir i l'hem d'exercir, perquè hem de treballar plegats amb altra gent que també té veu. I sobretot pels que no en tenen, doncs haurem de fer alguna cosa, no? Bé, jo a continuació centraré en la proposta d'especialització del treball social en habitatge. És un punt més concret d'una proposta que hem fet nosaltres. Llavors, si voleu, en el dictamen, en el document que us han repartit, bàsicament no llegirem tot, però els punts on em basaré són: hi ha un punt 3 que posa treball social, no sé si se'm sent bé, sí, val. Treball social i habitatge, descripció de la situació actual. Hi ha un primer apartat que en negreta trobareu que parla d'aquesta figura, i després en l'apartat de conclusions se'n parla una mica, hi ha propostes, sí que hi ha tot un seguit de propostes concretes del que proposem que hauria de ser aquesta figura de treball social especialitzat. Val? Més que res perquè situem en el document el que us diré. Doncs bé, jo us volia dir coses molt concretes, les porto aquí apuntadetes. En general, el que hem observat és que hi ha una veu unitària que valora de forma positiva que hi hagi la figura del treball social especialitzat, en aquest cas en habitatge, per tal d'oferir una mirada tècnica i una valoració integral de l'anàlisi de la situació en necessitats d'habitatge, i així ampliar aquesta mirada que actualment es centra bàsicament en la gestió. Com a professionals ens trobem davant de situacions difícils de tractar pels límits legals que comentava la Carme, per la gran càrrega emocional que suposa la pèrdua de l'habitatge per les famílies, com ens ha estat comentant l'Amparo, i pels insuficients recursos tant a nivell local, autonòmics i estatals, com ens deia la nostra companya Gemma. La majoria de treballadors socials valorem que la complexitat d'habitatge comporta l'especialització. Com arribem a la proposta d'especialització del treball social? Podríem comentar diferents experiències generals i particulars que vau compartir amb nosaltres la jornada de treball i també que ens n'heu fet arribar moltes. Però per no allargar-nos, jo ho resumiré en tres punts, us parlaré de tres apartats. El primer és com assumeix i aborda serveis socials bàsics les necessitats d'habitatge. En el segon punt us parlaria de la complexitat legislativa en constant canvi en matèria d'habitatge. I el tercer punt, què aporta el treball social en l'àmbit d'habitatge. Així, en primer lloc, cal remarcar que l'habitatge no és competència pròpiament de serveis socials bàsics, tot i que se'n fa la detecció, la primera acollida i el treball de seguiment. Citant la idea que ens aportava la companya Arantxa Rodríguez Juano no fa massa, en relació a la valoració que es va fer aquí en aquesta mateixa sala dels 10 anys del Congrés i de la valoració de 10 anys de la Llei de Serveis Socials, ella ens apuntava com serveis socials bàsics havia esdevingut l'escombra de totes aquelles situacions on els altres àmbits no hi arribaven. Una nena de tot i cap, ens parlava ella, i també ens deia que, com a valoració valorant aquesta llei, també ens feia una reflexió sobre les comandes implícites i explícites de serveis socials. M'agrada mencionar-la perquè em sembla que també explica molt bé el que està passant en habitatge i serveis socials. El treball social que s'exerceix a serveis socials bàsics es fa d'una forma encomiable, però també es pot exercir en altres àmbits. La intrusió professional ha portat a una manca d'especialistes en la prevenció de l'exclusió social i en aquest cas en l'exclusió residencial. Cal valorar com afecta tot això al professional del treball social
Aquesta situació ha sacsejat les estructures organitzatives dels seus diferents contextos del treballador social i en especial a serveis socials bàsics. Havent d'assumir comandes que no li pertoquen, a part de les competències pròpies, que no són poques. L'especialització en treball social no és res nou. Ja es desenvolupa en altres àmbits de forma natural. De fet, i com a exemple, ajuts en matèria d'habitatge, en el cas concret dels PEU, de les prestacions econòmiques d'especial urgència, es gestionaven des del Departament de Benestar, des de l'any 89, i ja fa uns quants anys, l'any 2006, es va traspassar a la Secretaria d'Habitatge. Per tant, el que proposem seria seguint aquesta línia en la qual cada àmbit assumeix la intervenció social pertinent, no només utilitzant el lèxic propi, sinó promovent una intervenció de qualitat. En definitiva, promoure la governança transversal, en aquest cas en matèria d'habitatge. En segon lloc, cal ser conscients de l'evolució constant que ha experimentat l'àmbit d'habitatge, sobretot en els últims 10 anys. La situació actual ens mostra una complexitat de les normatives i dels canvis continus d'aquestes. Amb l'entrada en vigor de les noves legislacions que contemplen altres situacions a atendre, en el cas de mancança habitacional i o pobresa energètica, ens porta a insistir i a persistir en la necessitat d'atendre de forma global aquestes situacions de pèrdua, de risc de pèrdua i d'escanyament en l'habitatge. Us posem un parell de situacions concretes per il·lustrar una mica això. Ens trobem amb dues lleis, la 24/2015 i la 4/2016, que es desenvolupen a partir d'una ILP i que posteriorment queden suspeses parcialment. Això comporta un sobreesforç constant d'actualització de les actuacions i de la valoració des del treball social. Com una altra situació, també us comentem el tema de l'informe social. En quin cas és vinculant un informe social i, per tant, cal que el posem en valor? I en quin cas l'informe social tècnic ja seria suficient? La diversitat dels pocs recursos que disposem requereix un coneixement específic de cada un per tal de fer-ne una bona utilització, informació i derivació, així com treballar amb la corresponsabilitat de les persones que el sol·liciten. Hi ha una dispersió en l'atenció de les persones amb poca visió global d'aquesta. L'abordatge integral no necessàriament significa abordar-lo des dels serveis socials bàsics, on tradicionalment i ara actualment es situa aquesta intervenció, sinó que creiem que cal que hi hagi un treball social allà on hi hagi tractament, atenció i es tinguin competències en matèries d'habitatge. En general, hi ha una veu unitària que valora que cal que sigui un professional del treball social que estigui present immers en l'atenció i en espais de valoració d'alternatives habitacionals i en la concessió de recursos. La necessitat de comptar amb un professional del treball social expert en matèria d'habitatge i com intervenir en aquest context socioeconòmic està sent necessari arreu del territori de Catalunya. I ja per últim, cal posar en valor tot el que aporta el treball social. En les conclusions del dictamen, en el punt 5 que us he dit, podeu trobar la proposta de diferents tasques concretes en relació a la figura del treballador social especialitzat, el qual nosaltres hem situat a les oficines i o borses d'habitatge dels diferents municipis o consells comarcals. No els comentaré tots, però sí que volia esmentar especialment una de les tasques concretes és la creació d'un mapa de recursos de cada municipi o de cada consell comarcal, de tal manera que es promogui una coordinació amb tots els actors implicats en matèria d'habitatge, així com una cooperació amb les entitats del tercer sector que desenvolupen programes i serveis en el territori amb vinculació a habitatge. Estaríem parlant d'actuacions en sensellarisme, en gent gran, víctimes de violència masclista, assentaments, diferents actuacions. És cabdal la diagnosi real de cada territori per tal de fer propostes concretes i adequades a les necessitats.
Una de les dificultats en relació a aquesta figura que us proposem seria la manca de formació, que com abans hem dit, doncs està previst que en breu es puguin fer formacions des del col·legi. Una altra dificultat que ens trobem és en relació a qui assumeix el cost d'aquesta figura. Serveis socials bàsics, habitatge... Suposo que cada estructura de cada municipi anirà marcant una mica per on es va. El que és evident és que depengui de qui depengui, caldrà una coordinació estreta entre la treballadora social especialista en habitatge i els serveis socials. Sabent que hi ha casos amb múltiples necessitats, que la referent natural és la treballadora social de serveis socials bàsics i en altres casos en què la referent serà la treballadora social especialitzada en habitatges. A vegades com a professionals ens hem de recordar les capacitats que tenim. Som aglutinadores de saber, som mediadores, fem seguiment de casos, treballem amb individus i famílies, amb grups i amb comunitats. La mediació. Vull remarcar aquest punt d'aquí. La mediació que es fa des del treball social amplia la mirada global del conflicte envers la mediació estrictament jurídica. Es treballa l'apoderament de les dues parts, així com arribar a acords que siguin coherents des d'un punt de vista socioeconòmic i emocional. Aquesta forma d'abordar la mediació és pròpia del treball social. També voldria parlar del seguiment. El seguiment que es fa des del treball social. A totes nosaltres ens sembla obvi, però cal posar un valor a aquesta tasca. No només abordem la necessitat d'habitatge parant el cop o posant un pedaç momentani, una actuació va precedida d'una prevenció amb un seguiment posterior que permet consolidar-la, avaluar-la i adaptar-la a l'evolució de cada individu o família. Cal consolidar la figura del treball social especialitzat en habitatge i dotar aquesta figura professional de tasques concretes i específiques per abordar la problemàtica d'habitatges des del treball de les persones. En definitiva, treballar per la justícia social, que entenem que és el repartiment equitatiu dels béns fonamentals perquè les persones es desenvolupin en societat. Moltes gràcies. Soy Israel. Llegamos a la parte del debate. He tenido que cortar antes ese trozo de la película porque hoy vamos muy justos de tiempo, pero os explico lo que sucedía. Sucedía que es el momento que la madre le dice al niño que nos tenemos que ir. O sea, que mañana, o sea, es el día antes del desahucio, y ella pues le dice que nos tenemos que ir, y ella ya es luego lo que hemos visto que se produce el lanzamiento. Entonces, bueno, sobre todo nos gustaría saber vuestras, bueno, reflexiones, ideas, porque entre nosotros, si hacemos el debate entre nosotros, ya sabemos cómo pensamos cada uno y no va a ser muy, muy fructífero. Pero yo sí, ahora os paso la palabra a vosotros, pero yo pensaba también en tres ideas que a lo mejor no han salido. Yo creo que la película está reflejada, que una es, por ejemplo, si no pensamos que por mirar un poco hacia adentro, hacia lo que hacemos en servicios sociales, lo que hacemos en las oficinas de habitacha, si realmente a veces no, si hemos tratado siempre el tema de la vivienda con la delicadeza que requiere, ¿no? Porque a veces lo hemos tratado como una demanda más, ¿no? Como si fuera una demanda económica, y con todo lo que comentaba Amparo, realmente el tema de la vivienda pues implica muchas cosas más, ¿no? La identidad de la persona, el domus, todo lo que decías, ¿no? Y a veces pienso pues que en la película es una caricatura. Yo creo que sí, hay alguna trabajadora social que está haciendo eso. Hay que detectarlo, quiero decir, ¿no? Porque realmente pero bueno, a veces sí que es verdad que a veces podemos hacer intervenciones un poco asépticas, ¿no? Y a veces también yo creo que en el tema de la propia vivienda nos quedamos enganchados en la trama judicial y no en la trama vivencial de la familia. Es decir, aquí en la película se ve, hay una trama judicial paralela, es decir, que si recibe la notificación, que si no sé qué, pero luego hay una trama vivencial que es el niño, cómo lo vive, cómo la madre le va diciendo, ¿no? Que si ahora nos perdón. Y a veces nos quedamos un poco enfrascados en la fecha de lanzamiento, en si hay juicio, y perdemos de vista un poco esa trama vivencial de la familia, ¿no? Un poco que como idea. Y luego otra idea, tomando el tema del trabajo social especializado en habitacha, es donde quedaría todo lo grupal comunitario, ¿no? Yo pensaba, ¿no? Es decir, o sea, cómo esa figura de trabajador social especializado en toma
el trabajo grupal y comunitario, qué tipo de trabajo. Yo pensaba, ¿no?, que muchas veces trabajamos mucho el pre-desahucio, el momento de desahucio y tal, pero y el post-desahucio, es decir, el duelo, esa pérdida, ¿no?, de esas familias, se podría abordar a nivel grupal, se hace, alguien conoce alguna experiencia, no lo sé. Porque, y a nivel comunitario pensaba, ¿no?, claro, con todas, se están creando muchos barrios que hay bloques enteros de pisos que comparten familias que lo que tienen en común todos los vecinos es que han sido desahuciados de otros barrios. Entonces, se puede hacer un trabajo comunitario en esa comunidad de vecinos, no sé, en ese barrio, ¿no? Son ideas para dar más funciones al trabajador social especializado en vivienda. Y lo último, que hemos pasado así de pasada, pero yo pienso que es un hit, ¿no?, que son las ocupaciones, ¿no? Y entonces, un poco, que sí que lo abordamos en la jornada de febrero, pero entre que el tema nos lleva a muchas contradicciones y tenemos poco tiempo, se quedó ahí un poco, pero bueno, realmente un poco cuál tiene que ser la posición del trabajo social en las ocupaciones y cómo hacer el equilibrio entre el derecho a la vivienda y no perjudicar a las personas que siguen los cauces oficiales, ¿no? Es decir, bueno, un poco, aparte de todo lo que las compañeras han dicho, yo quería dar estas ideas y bueno, ahora ya nos gustaría escuchar vuestra opinión, sugerencias, reflexiones, críticas, lo que sea. ¿Se sigue el micro? Pues no. ¿Sí? Podria ser un sent així, eh? Maria, hola. Sí. A mi em semblava important el que comentaves, no?, de separar l'aspecte judicial amb el d'acompanyament, però sí que com a professionals, no?, jo crec que a veure, l'impacte de les famílies també l'hem rebut molt bèstia i poder ser que l'hem tractat com un tema molt material, no?, i per tant crec que també cal un treball del professional d'assumir tota la pèrdua aquesta que t'està traslladant la família, no? Ho dic perquè el tema de vegades, no?, dels desnonaments, no?, que tu com a professional no et plantes allà i si et veiessis des de fora, o sigui, és un impacte fort emocional. Crec que també, o sigui, és un tema de supervisions aquest, dels desnonaments, o sigui, els equips que fan supervisions i els que no, però també de tractar l'impacte al professional mateix. Costa de gestionar des del meu punt de vista més del... O crec que ens afecta més del que ens sembla i per això ens és més fàcil tractar tot el tema judicial, de temps, etc. No tant el tema de pèrdua de la família. Per mi és la clau, des dels serveis socials bàsics, aquest acompanyament. Per ahí. Hola, bona tarda. Jo soc treballadora social, però no estic als serveis socials bàsics. Estic treballant en una entitat que gestiona un habitatge per gent sense llar, però paral·lelament també en el meu temps lliure estic a la plataforma d'afectats per la hipoteca i soc part de la comissió promotora de la ILP. Llavors, jo aquesta pel·lícula l'havia vista i cada vegada que la veig em fa plorar, és inevitable. I la primera vegada que la vaig veure, la primera conclusió que vaig sortir veient la pel·lícula és quina llàstima que el gremi estigui retratat així, perquè ella només acudeix al treballador social, la treballadora social al principi, pràcticament no té temps per atendre-la, l'ajuda que li pot fer és molt de gestió i ja està. Ni en el moment del desnonament pensa en acudir a la treballadora social. No? S'entén perfectament per la situació que vivim, evidentment els serveis socials estan desbordats. El que volia portar una mica és que seria interessant, és a dir, el treball social jo penso que té molt a fer aquí, però hi falta donar-li força al treball social comunitari per vincular-se juntament a la feina que es pot fer des dels serveis socials bàsics en les seves competències més normals. No? Aquí penso que les plataformes afectats per la hipoteca han acabat fent molta part d'aquest treball social comunitari d'empoderament de la gent, perquè en el fons el problema que hi ha aquí és un problema de garantia de drets i com que s'han de canviar tota una sèrie de lleis, s'ha de fer des de l'empoderament de les persones, no?, que siguin lluitadores per aquest canvi. I això en la part de funció informadora, orientadora, que es pot tenir des d'uns serveis socials bàsics, sí que és una cosa que es pot intentar incidir en les persones.
I llavors també volia traslladar, perquè ens doni a pensar com a professió, que a les reunions que tenim amb afectats, a les plataformes d'afectats per la hipoteca, el desencís cap als treballadors i treballadores socials no és molt puntual. És moltes vegades, jo moltes vegades en les assemblees que tenim haig de sortir com una mica defensant la professió, no? Perquè la gent no s'ha sentit com acompanyada, no? Venen en una situació molt estressant i troben, no el maltracte, però, ostres, necessito una solució i em trobo que sóc un mes, les opcions que em poden donar no em solucionen l'emergència que tinc, tot plegat, no? I a vegades fins i tot en situacions molt tenses. Llavors, si fos una vegada, és, bueno, no és una qüestió per generalitzar, però passa molts cops i a mi, per exemple, jo com a treballador social doncs sempre em situo allà amb una, ostres, em sap greu que arribem aquí. Que evidentment no és culpa dels treballadors i treballadores socials que estem, com dèiem, al peu de canó aguantant tots els embats, no? Però que potser ens toca fer també aquesta part també d'incidència més amunt, de que no volem acabar amb aquest paper i després treure més la part personal de realment intentar donar més suport emocional a la persona. Alguien más? Sí, per aquí. Hola, bueno, jo no soc treballadora social, però he vingut aquí perquè estic coordinant un nou programa de l'Ajuntament d'arranjaments d'habitatge i justament més aviat el pas que deia la Carme Trilla de prevenció, o sigui, gent que ja està en una situació vulnerable i doncs que no poden viure d'una forma digna i llavors estan mirant a incidir aquí. Una de les coses que jo ara he reflexionat, però ara em calent, diguéssim, una mica, és que aquest aspecte que tu deies a la treballadora social, que a vegades doncs, les persones que estan en una situació vulnerable, a vegades justament són els que els costa més poder anar a buscar aquells papers o anar a buscar aquelles coses, no? L'acompanyament aquest està molt bé, de la treballadora social si ho pot fer. També comentaves allò de l'empoderament de la persona vulnerable perquè es puguin començar a fer col·lectius i en comunitat i començar a reivindicar. Però això realment a vegades és molt difícil per a aquestes persones. Llavors jo em preguntava ara, per què no aquest empoderament el fa les treballadores socials? Perquè, per exemple, quan una persona es troba en una situació que no se li fa cas o que l'administració va lenta perquè arribi l'ajut o perquè pels papers o que no ho entenen, doncs és la treballadora social que fa les instàncies en l'Ajuntament en nom d'aquesta persona i vinga, i vinga, i vinga, i vinga. Perquè, esclar, si el pobre desgraciat o la persona vulnerable que es queixa això no es tramita, es van claudicant. Jo trobo que poder el rol hauria de ser més actiu. Jo ja entenc que la situació de la treballadora social sigui una sigui, a vegades és limitada, però jo al revés, doncs empoderar-se i prendre acció i posar-se en número 1, primera fila. Bueno, és un suggeriment. Si permeteu, una mica per crear debat. Quan parlem de l'empoderament de les treballadores socials, moltes vegades també correm el risc, és a dir, de poder n'hi tenim, i molt poder. Val? El tema és que moltes vegades ens fan encàrrecs que no són nostres i no acabem de ser suficientment contundents per a dir no, ja està, no. No, perquè no és la nostra funció. No és tant, el que se'ns demana és que féssim acció on no toca fer acció. I el que estem dient és donem-li la volta. No féssim l'acció que no ens toca i fem l'acció que sí que ens toca, que és estar doncs, amb les plataformes on toca estar, als debats on toca estar. No fem instàncies per una persona que és capaç. No fem altres, no anant als llançaments, però no anant de veritat. No, tota aquesta intenció que diem, no volem anar. No, és que no hi hem d'anar. Som un col·lectiu que podem dir que no. I això no ens ho acabem de creure. Jo crec que aquí hi ha un algo que sí que hem de continuar treballant en el sentit de que moltes vegades ens fan encàrrecs que és perquè tenim un sistema que necessita algú que faci la feina d'algú. I això és el que, jo permeteu-me, potser sóc una mica bruta, però
però és que ens ho demanen a les treballadores socials. Quasi sempre, quan hi ha algú del sistema que no funciona, pon una treballadora en tubeïna, perquè acabem suplint aquells engranatges on realment el que s'ha de demanar és una corresponsabilitat. I si això no ho demanem nosaltres, no ho farà ningú. Jo crec que estic d'acord amb tu amb lo de empoderar-nos, o no sé com se diu, lo de prendre força, però no cap aquí, sinó... No suplir a ningú ni fer... Denunciar. Sí, yo creo que activos, yo creo que somos demasiado activos. El problema es que siempre se basa en que somos reactivos. Yo creo, pero no porque no, y tenemos que ser proactivos, que es diferente. Es decir, o sea, estamos como reaccionando en base a cosas que vienen de fuera. El problema es que muchas instituciones nos tienen también atados a los despachos, entonces no podemos hacer toda esa intervención más de comunitaria, de acompañamiento, porque lo que prima es la atención individual en el contexto de despacho, ¿no? Entonces, un poco, claro, se juntan varias cosas, pero actividad, vamos, hay y mucha, ¿no? Pero sí que es verdad que, bueno, y luego hay que vigilar cómo haces el acompañamiento para no anular la autonomía de la persona, que es compatible, pues acompañar y no anular la autonomía de la persona, las dos cosas son compatibles. Bueno, por aquí. Y aquí. Bueno, jo estic molt emocionada d'estar aquí perquè jo vinc de molts anys de serveis socials bàsics i ara estic a habitatge i llavors vinc a el que la Vero ha intentat. Aquí teniu el privilegi de tenir les treballadores socials de la mesa d'emergència de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, les teniu aquí, són l'Estel Toran, sí. La Gemma Palma i la, sí. I la Sílvia Badia. No, la Gemma Badia i la Sílvia Palma, i aquí teniu l'Anna Pasqual i a mi mateixa, que sóc companya de la Vero, l'Esther Garcia, que estem a prestacions d'especial urgència, i jo el que vinc a dir-vos és que ens utilitzeu. La Maribel Molina no ha pogut venir perquè se li ha trencat la cama a la germana. Però la Maribel Molina està aquí amb nosaltres en esperit. I la Montse Guitart, que ha marxat ara, també estava aquí. I el que nosaltres us volem dir és que vosaltres esteu rebentades a treballar perquè les que esteu a la trinxera i nosaltres estem protegides. I sabem molt bé quina és la xarxa a nivell de Catalunya. Llavors, utilitzeu-nos, deixeu-nos guiar, agafeu el telèfon, exprimiu-nos, que després nosaltres ja tenim els nostres límits perquè estem absolutament lligades per una normativa superestricta, però també som creatives i no sabeu les meravelles que fem. Una altra cosa, aquí ha faltat el pacte extrajudicial. Aquesta senyora, si arriba a les mans de la Ver o de qualsevol de nosaltres, pactem, i no pactem com els advocats, perquè estem aconseguint, primer perquè tenim 3.000 euros que la gent vol cobrar, i després 2.400 més, i després tenim el col·lectiu específic i els 200 euros, cada mes es jugués just. O sigui, nosaltres tenim diners per poder pactar quan ja tots els tempos han passat, perquè a més les nostres famílies són magrebines i no s'enteren, ni el que és una notificació, i, o sigui, hi ha esperança. I nosaltres estem aquí perquè estem protegides. Jo he estat a la trinxera amb unes canes així i ara estic superguapa perquè estic protegida. Perquè, no, és així, Perquè, no, perquè jo també he plorat quan he vist aquesta a la Rocío, no? O sigui, no veure els ulls de la nostra gent, nosaltres els tenim en expedient, però sabem el nom de tots els expedients, tots, fa que nosaltres tinguem una força que vosaltres us podem... Estem aquí per acompanyar-vos. Tomamos nota, tomamos nota. No. Tranquila, sí, ella... Hola, bona tarda. Primer de tot, felicitar-vos per la jornada. Com a treballador social que em dedico a l'habitatge, doncs és un orgull que tenim la jornada de treball social que sigui d'habitatge, perquè n'hi ha de moltes, de salut mental, de mil coses, però d'habitatge no n'hi ha moltes. Llavors, primer de tot, felicitar-vos. També per la coincidència que ahir es va fer la jornada dels 10 anys de la llei del dret a l'habitatge a Catalunya. I llavors, no sé, és com un conjunció astral, no?, on ahir ens vam empapar de tota la llei, com es va desenvolupar, tots els problemes que té, tot el desconeixement que es té sobre aquesta aplicació d'aquesta llei, dels ajuntaments, dels propis treballadors socials de serveis bàsics, no? I
i crec que és com la unió perfecta entre la gent que va parlar ahir i la que heu parlat avui, no? Per precisament desenvolupar tot el que seria el dret a l'habitatge i el coneixement d'aquesta llei aplicada des dels serveis de socials bàsics, perquè hi ha molts articles d'aquesta llei que no s'estan utilitzant per desconeixement i que no arriben i ningú sap ni com aplicar-los. Però fins i tot articles que no estan ni al Constitucional, o sigui, plenament vigents. I crec que cap aquí, doncs, en aquesta formació que dèieu específica que s'havia de fer, s'hauria d'ajuntar doncs, aquests dos àmbits. No? Després, apuntar un punt de llum dins d'habitatge i treball social. No? Jo com a treballador social i que dirigeixo una cooperativa, treballem per l'Ajuntament de Barcelona, per Incasol, i hi ha molts treballadors socials que ens dediquem a fer remodelació de barris, que fem rehabilitació de finques, estem ajudant equips transversals d'arquitectes, d'advocats, d'administratius, treballant en habitatge aquest àmbit més de social bàsic ens escapa moltíssim i estem en habitatge igualment i som treballadors socials igualment, però en canvi estem dins l'àmbit molt més del treball social comunitari en habitatge i crec que seria bo que avançant en aquestes jornades ajuntéssim també aquesta part, d'acord? Perquè costa molt trobar treballadors socials, o a mi com a mínim, com a director de cooperativa em costa moltíssim quan necessito treballadors socials que es dediquin a l'àmbit de l'habitatge a nivell comunitari, que ningú té ni formació ni mínima. De fet, jo recordo quan estudiava la carrera que l'únic que vaig estudiar d'habitatge era perquè hi havia una optativa que feia l'Eli Tejero que era sobre habitatge, però la vaig fer perquè jo vaig voler fer-la. Però hi ha un munt de treballadors socials que es dediquen després ni a serveis bàsics i no han fet res sobre habitatge ni sobre la llei del dret a l'habitatge de Catalunya. Llavors, crec que també s'ha de ser una mica doncs, qüestionar-nos també des de la pròpia carrera què està passant amb el tema d'habitatge. No? Crec que és perquè també ens hi podem trobar. Hi ha més coses a part d'individual, de familiar, de salut mental. O sigui, hi ha habitatge, l'habitatge és tot. Habitatge també és salut mental. Què fa una persona sense habitatge? Què fa un nen que es queda sense l'escola on ha estat anant sempre? No? O sigui, crec que comença a ser l'hora de treballar l'habitatge de forma transversal i no només des dels serveis bàsics, sinó també des del treball comunitari. I bueno, ja està, i més que ara, i felicitar-vos per la jornada. Hi ha per aquí, creo, no? Per ahí, ¿cuántas? Sí, tia, bueno, espera, que Vero hace un comentario. Sí, no, escolta, només volia dir una cosa, que jo, igual que ell... I hacemos... Que jo, igual que ell, d'alguna manera oferir als que estem treballant, que som 18 persones treballant en habitatge, també no és en el desnonament, sinó és amb la pobresa energètica, amb tots aquests altres temes, gent gran, deficiències dels habitatges i tot això. També hi ha treballadors socials que, si voleu també, si feu alguna cosa, podríem aportar què és el que hem vist i compartir-ho. Vale. Sí, volia afegir a un comentari, no, a partir de la intervenció de l'Oriol, gràcies. Doncs és veritat, nosaltres hem treballat molt a partir de la part d'emergència que hem dit, que la trobem en serveis socials bàsics, però tal com tu has dit es pot fer de forma transversal a molts llocs i també no em voldria oblidar tot el treball que es fa d'inclusió social, que es fa des del tercer sector, que s'utilitzen pisos d'inclusió per als extutelats, per tots els programes que també fa Arrels del Housing First, totes aquestes idees són idees molt potents en relació a habitatge que també s'haurien d'incloure i que potser n'hem passat una mica per sobre, però que és veritat que són molt interessants i que també, lligant amb aquesta figura de treball social especialitzat, parlàvem d'això d'aglutinar molt més. No? Per fer uns serveis socials bàsics ja hi ha serveis socials bàsics que ho fan molt bé, a més, sinó que una figura especialitzada seria aglutinar molt més allà, formar part dels consells de decisió dels municipis, dels territoris, poder fer una radiografia real, poder-se coordinar. Hi ha gent que treballa en assentaments i que és una tasca supercomplicada i que requereix de molta coordinació, llavors sí que volia aprofitar per la teva intervenció, per afegir-m'hi. I després, arrel de la intervenció de l'Esther, que sempre agraeixo perquè em fa riure molt cada dia,
Doncs comentar també, afegir-me amb ella, en que nosaltres des de, no les trinxeres com diu ella, des de darrere, moltes vegades també ens trobem en com veiem com es manipula el treball social, i això a nosaltres ens fa molt de mal a totes, no? Com a vegades unes llistes, uns quants hem atès, uns quants cops hem parat perquè necessitem dir-ho, fa que es facin actuacions boomerang, que nosaltres diem que ara et salvo i després et torna la cosa complicadíssima, no? I a vegades, això a nosaltres ens sap molt de greu de veure contínuament que no hi ha aquesta intervenció social. Bueno, volia compartir-ho. Vale. Vull una paraula per ahí i... Si alguien, alguien más quiere comentar alguna cosa, lo digo, y porque ya son la, digamos, 5 minutos más. Sí, ¿no? Bárbara, sí. Bueno, un par de cosas, ¿eh? Porque a mí cuando hicimos la jornada estábamos en un momento, en el municipio en el que yo trabajo, y ahora estamos en otro momento. La vida es cuestión de cambios y siempre estamos un poco trampeando. Quito la cuestión. Nosotros ahora mismo el problema más grande de vivienda, y creo que puede ser que Barcelona tenga... lo tenga más fácil que lo que son los municipios pequeños y de alrededor de lo que es el cinturón. En ese momento nosotros no tenemos ni una vivienda y no hay tampoco ninguna respuesta de ninguna administración para una familia de 2 adultos con 6 niños. Llevamos 21 días con esta familia intentando hacerlo y no hay dinero que lo resuelva. Este es el problema. ¿Qué hacemos con las personas que están al final de la cadena? Han hecho un desahucio y ya con las prestaciones que están establecidas con el sistema de prestaciones sociales que tenemos, no permite que una familia pueda acceder a un piso de alquiler ni de 300 euros. O sea, primer escalón de exclusión, prestaciones sociales no garantizan poder acceder a una vivienda. El otro tema, que aquí me añado totalmente a Carnatrilla, si no hay viviendas, ¿qué hacemos? Si yo, por muy buena trabajadora social que sea, por mucho que acompañe a la familia, la empodere, le ayude a llevar los papeles, le entienda la parte emocional, etcétera, etcétera, me centre en esa persona, si no le puedo dar respuesta, ¿qué hacemos? ¿Qué hacemos? Entonces, para mí el problema en este momento más grave y el reto más grande que tenemos es que tenemos que encontrar viviendas de alquiler. Tenemos que encontrar vivienda de alquiler. En un momento como la ciudad de Barcelona ha subido los alquileres a los niveles tan bestias, cualquier población que esté a 20 minutos de Barcelona, el alquiler se ha disparado de 500 a 700, 800 y 1000 euros. Eso que ha simplificado que la bolsa de mediación, la gente no quiere volverla a dejar en mediación, porque han pasado de pagar 500 a pagar 800 y no nos quieren dejar las viviendas en el servicio de mediación. Nosotros hemos pasado de tener 12, 15 viviendas a tener 6 que no quieren continuar con la renovación. Los ingresos de esta gente están por debajo, o sea, están muy por debajo del 30% que cualquier propietario pide. Entonces, yo creo que aquí es un reto importantísimo, es cómo conseguimos un parque de viviendas público, cómo garantizamos un bien primordial y básico a las familias. Eso es lo primero. En el tema de la especialización, defensora de la especialización, ole, ole, pero yo para qué quiero una tienda de vestidos si no tengo vestidos para vender. Es que estoy, o sea, digo, en su momento cuando participé en el primer grupo, estaba en un momento y ahora estoy en otro, porque la trayectoria te va llevando a donde te lleva. Entonces, fantástico la especialización, si tengo vestidos que vender. Si no tengo vestidos que vender, lo siento, pero no es útil el tema de tener el técnico si yo no tengo una respuesta para esa familia. Y ahora sí, de verdad, felicitaciones al colegio, al grupo, es un colegio super, o sea, es un grupo super operativo, resolutivo, realmente da gusto trabajar en comisiones, y a mí me sabe mal no poder implicarme más, pero es un grupo que va a por faena. Primer paso, estamos aquí, no sé cuántas personas sabían. Siguiente paso, tiene que estar el tema de la vivienda en agenda política. Tiene que estar el tema de la vivienda en agenda política. Y todas las entidades del tercer sector, los servicios de educación primaria, toda la gente que trabajamos en vivienda, tenemos que luchar para que esto esté en la agenda política. Si no estamos en la agenda política, no servimos. No, es que no avanzamos. No avanzamos porque realmente estamos, al menos en lo que es la población donde estoy, en una situación bastante crítica del tema de vivienda. Importantísimo, agenda política y sobre todo empecemos a ser conscientes que un 60-40 me estás devolviendo la pelota y me la dejas otra vez en el municipio. Me estás dando una respuesta a la familia que la familia no tiene. Sí.
y el municipio no se quiere comprometer o no se puede comprometer porque es un juego perverso. Te devuelvo la pelota para que tú de alguna manera la resuelvas. Entonces sí que es verdad que la situación cambia, que es importantísimo tener tanta gente reunida aquí interesada en el tema de la vivienda, y el paso siguiente, a través del colegio o de todas las personas que podamos, pasarlo a la agenda política. Si no, no avanzamos. Gracias. Vale. Hacemos las últimas palabras y no sé si aquí podemos comentar algo, pero las últimas. ¿Hay alguien más que quiera comentar algo? Y la Mercè, y ya cerraríamos el acto. Gràcies. Jo únicament volia apuntar que sí que és veritat que hi ha moltes famílies, no? I la gran majoria de les famílies que tenem, que estan en la situació de risc de perdre l'habitatge, però també és veritat que hi ha una part de col·lectiu de famílies que tenem, que estan en un moment o estan en una situació d'habitatge que passa més percebuda i es vulnera qualsevol tipus de dret. Serien aquelles famílies que viuen en locals ocupats, entitats bancàries, assentaments, campaments barraquistes, no? Que no entren en aquest procés, perquè no estan perdent l'habitatge, però viuen en les condicions molt, molt, molt precàries, i crec que és un tema que també s'hauria d'abordar des d'habitatge, perquè tenen un habitatge, una situació d'infrahabitatge, i es vulneren sobretot els drets més bàsics, i es vulneren drets d'infància, i es vulnera tot tipus de... No? I també és una realitat que ens trobem i cada cop que està creixent més a Barcelona. Sí. No, yo ya le digo una cosa, que esos casos tan en precario de infravivienda, además se añade todo el tema de la pobreza energética, pero en el sentido ya de que están las instalaciones, vamos, que cualquier día se puede incendiar cualquier domicilio, es decir, o sea, és una... Bé, jo en primer lloc vull felicitar els grups del grup d'habitatge d'haver fet aquestes jornades, perquè penso que són molt importants i molt interessants, i al mateix temps també agrair a totes i tots els que heu vingut, que heu acabat d'enriquir les jornades, no? Vull dir, jo crec que hem parlat molt d'empoderament, i què voleu que us digui, jo com a sortint crec que molt empoderats de la feina que avui s'ha fet aquí. Un parell de coses, aviam, quan amb allò de la PA, vam tindre, és veritat el que dius amb la imatge segurament, no? De quin paper juguem els treballadors socials dels serveis socials bàsics, no? I vam tindre una experiència molt positiva que crec que l'hauríem de repetir més, que va ser una jornada que vàrem fer a Barcelona entre col·legi, no? Entre professionals i la PA, on realment cadascú vam dir dels altres el que pensàvem, no? Perquè per la PA, doncs segurament no arribem, vam poder entendre què és el que podíem fer, què és el que no podíem fer, el col·lapse dels serveis socials bàsics, etcètera, etcètera, i també la PA va poder dir el que reivindiquen, no? Perquè a vegades també autocríticament la PA no és igual en totes les localitats, i ja, a vegades hi ha una sensació d'agressió, no? Se senten agredits alguns treballadors socials. Llavors, en aquestes jornades on vam poder pactar, dir, bueno, no, vull dir, més aviat hi ha tot un debat, no? En què sí, la PA tenia que entrar a l'entrevista amb la treballadora social i amb la família, doncs també vam arribar a un pacte del que es tracta, de l'habitatge sí, de l'altre no. No, vull dir, crec que són importants i que és important continuar-ho fent. Jo crec que han sortit moltes coses, evidentment hi ha la reivindicació social i política amb el dret de l'habitatge, i que la Carme Trilla ens ha donat molts elements, i hi ha, per una altra banda, l'especialització o el treball que pot fer el col·legi a partir d'ara reclamant més llocs de treball. Vull dir, és que jo també penso que és la creació de llocs de treball més en l'àmbit de treball social especialitzats en habitatge o en temes d'habitatge, encara que no sigui, no? Al marge o conjuntament amb els serveis socials.